des de l'Etno, una de les nostres intencions que volem fer a nivell expositiu és donar veu a aquells col·lectius, associacions culturals que realment estan amb el patrimoni viu, que el fan créixer, que es mobilitza socialment també, i un dels temes que ens quedava de tocar és precisament el món de les muixarangues, i per això ens posarem en contacte en la Federació de Muixarangues. Què considereu que és una muixaranga? Bé, sí que hem de dir que aquest concepte de muixarangues tradicionals és una mica nou, és un grup que han fet, no?, i que es basa en comparar tradicions que de fet són diferents, però quan les compares entre elles sí que veus que s'assemblen, totes fan torres humanes, totes ballen, tenen elements religiosos i la majoria tenen elements burlescos o divertits. I el grup, o el treball en equip, el fer pinya... Fer pinya. Clar, que és fonamental. És dir, tu no pots fer muixarangues amb gent que no coneguis, perquè en el moment en què jo pujo damunt teu o tu damunt meu, la nostra integritat física depèn l'un de l'altre. Si un s'equivoca, anem tots dos en terra. La confiança, no?, un en l'altre. Exacte. Però, per exemple, també s'ha reivindicat, doncs, de fer figures de... Per exemple, la campana dels Negrets de l'Alcúdia, que és una figura que, a més, ja trobem en un document de Tarragona, el 1692, que feien la campana, no? Doncs, en lloc de... També al principi, com que no tenien ni idea i tal, anava el mestre d'una muixaranga i s'inventava una figura. Dius, quin valor té una figura inventada, no? A veure, pot estar bé per la seva dificultat o tal, però si en el Gemesí o a l'Alcúdia o a Titaigües tens una figura que és valenciana i que té una història i un significat, no? Perquè després, clar, tens el nom de les figures, no? T'evoca o et fa pensar en un significat, doncs això crec que és molt més ric que no pas una qüestió purament gimnàstica o matemàtica. I després també un fenomen que em pareix superpotent i interessant, a nivell social sobretot, és l'aparició de les noves muixarangues com a factors d'aglutinament social, que crec que n'hi ha prop, bueno, crec que no, ho sabem, n'hi ha prop de 20, no?, que estan en la federació. Sí. Aquest moviment com el veus? Sí, això també és interessant i també relativament nova, de fa 20-25 anys. I clar, es tracta de gent jove que li agrada la tradició, s'animen a organitzar una muixaranga en el seu poble, algunes vegades sense tenir molt clar com funciona la muixaranga. I crec que també en la federació hem de reflexionar sobre quin és el sentit de fer muixarangues, no? La importància de tenir unes arrels en la tradició que et donen sentit i que et vinculen, doncs, amb la comunitat, però que tampoc no és una presó. En l'exposició crec que tot això que estem parlant, esperem que ho haguem fet suficientment bé perquè es reflexi. I, bueno, moltes gràcies per treballar amb vosaltres i esperem que serveixi per seguir treballant el tema patrimoni, la festa, la cultura valenciana, sobretot. Moltes gràcies.